Com ja sabeu, l'objecte de la present sessió és procedir a la constitució del nou ajuntament del municipi a la vista dels resultats que es van produir el passat 24 de maig de 2015 a les eleccions municipals. El procediment de constitució de l'Ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització de les següents operacions. En primer lloc, la constitució de la mesa d'edat, que està formada pels regidors electes de major i de menor edat. En segon lloc, l'acreditació dels regidors electes davant de la mesa d'edat mitjançant la presentació de la credencial expedida per la Junta Electoral de Zona que ja tinc al meu poder. En tercer lloc, jurament o promesa del càrrec de regidor i finalment procedirem a l'elecció de l'alcalde. La mesa d'edat està formada pels senyors Josep Beltran Valls i Albert Alarcón Fibla, que prego que pugin a l'estrada. Credencials, dit els regidors, si ho podeu comprovar. Ara declaro oberta la sessió. Bé, bon dia. Es declara oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament d'Alcanar. Té la paraula la senyora secretària per anar cridant de forma individualitzada a cada regidor electe, a efecte d'acreditar la seva personalitat. Bé, procediré a cridar per ordre alfabètic de cognoms als regidors electes. Albert Alarcón Fibla, que ja està aquí al meu costat, Josep Beltran Valls, també està aquí, és el president de la mesa d'edat, Jordi Bor, Juan. Ivet Fibla, Coloma. Mercè Fischer Cid. Jordi Montfort Callarissa. Alfons Montserrat Esteller. Mari Carmen Navarro Balada. Xavier Queralt Queralt. Francisco Reverté Sánchez. Joan Roig Castell. Ivan Romeu Hierro. I Aina Balcells Galvé. Per celebrar vàlidament la sessió és necessària la majoria absoluta dels regidors electes aquí presents. Per tant, havent assistit la totalitat d'ells, se declara que es pot procedir a la celebració de la sessió per existir el quòrum suficient. Passo la paraula al president de la mesa d'edat. Una vegada comprovades les credencials de tots els regidors electes, si existeix algun regidor a qui afecti alguna de les causes d'incompatibilitat previstes per la LOREC en els seus articles 177 i 178 o una altra legislació concordant, que ho manifesti en aquest moment. No havent-hi cap regidor afectat per causa d'incompatibilitat, es procedirà a la formulació del jurament o promesa d'acatament de la Constitució legalment exigit. Per a fer-ho, la senyora secretària procedirà a la lectura de la fórmula legal de jurament o promesa, llegint a continuació de forma individualitzada el nom de tots els regidors electes a efecte que responguin sí o juro o sí o prometo. En el moment en què la secretària nombre el regidor, es posarà de peu
la secretaria elegirá el... La fórmula. El jurament y el regidor contestará el que caiga de contestar. Albert Alarcón Fibla. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Josep Beltrán Valls. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho juro. Jordi Bor Juan. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. Ivet Fibla Coloma. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo que l'imperatiu legal. Mercè Fischer Cid. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legal. Jordi Monfort Callarissa. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legal. Alfons Montserrat Esteller. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legal. Mari Carmen Navarro Balada. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legal. Xavier Queralt Queralt. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Sotmès únicament a la voluntat popular dels veïns i veïnes d'Alcanar, em comprometo a treballar pel benestar, la igualtat, la independència i la justícia social als Països Catalans. Per això acato per imperatiu legal i prometo guardar i fer guardar la normativa vigent. Francisco Reverté Sánchez. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Joan Roig Castell. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legal. Ivan Romeu Hierro. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo, per imperatiu legal. Aina Balcells Galvé. Jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor,
Complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament d'Alcanar, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Queda constituït l'Ajuntament d'Alcanar. A continuació es procedirà a l'elecció de l'alcalde, per la qual cosa la secretària té la paraula per explicar el procediment d'elecció. Procediment d'elecció de l'alcalde ve regulat per l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General, que estableix que en la mateixa sessió de Constitució de la Corporació es procedirà a l'elecció de l'alcalde d'acord amb el procediment establert. Poden ser candidats tots els regidors que encapçalin les corresponents llistes. Si algun d'ells, algun dels regidors que encapçalen les llistes, obté la majoria absoluta dels vots dels regidors, serà proclamat alcalde, i si cap dels candidats obté aquesta majoria, serà proclamat alcalde el regidor que encapçali la llista que hagi obtingut major nombre de vots populars en el corresponent municipi, és a dir, aquí a Alcanar. En cas d'empat, se resoldria per sorteig. Procedirem a celebrar l'acte de votació. Bueno, primer hem de preguntar qui... Bueno, espera, espera, bueno. Les candidatures són per noms o per partits? Sí, per partits. Per partits? Per partits, els caps de llista de cada partit. Però quan dic que queden proclamats els noms o les... O... Jo tot, el nom i el partit. Bé, quins regidors que encapçalin les seves corresponents llistes presenten candidatura? És que no aixequen la mà? Sí, aixequen, que aixequen la mà. Bé, queden proclamades les candidatures següents. Alfons Montserrat Esteller, d'Esquerra Republicana de Catalunya, Ivan Romeu Hierro, de Convergència i Unió, Albert Alarcón Fibla, del Partit dels Socialistes de Catalunya, Josep Beltran Valls, del Partit Popular, i Xavier Queralt Queralt, de la CUP. Seguidament es celebrarà la votació. Podeu anar marcant a les papeletes que teniu damunt la taula el candidat al que voteu per alcalde. Us aniré cridant pel mateix ordre que abans, el president i el vocal de la mesa d'edat voten en últim lloc. Jordi Bor Juan. Ivet Fibla Coloma. Mercè Fischer Cid. Jordi Montfort Callarissa. Alfons Montserrat Esteller. Mari Carmen Navarro Balada. Xavier Queralt Queralt. Francisco Reverté Sánchez. Joan Roig Castell. Ivan Romeu Hierro.
Aina Balcells Galvez. Ai, sí, perdó, ui. Albert Alarcón Fibla. Josep Beltrán Valls. Bé, procedirem a realitzar l'escrutini. Josep Beltrán Valls. Alfons Montserrat Estella. Albert Alarcón Fibla. Iván Romeu Hierro. Alfons Montserrat Esteller. Albert Alarcón Fibla. Iván Romeu Hierro. Alfons Montserrat Esteller. Alfons Montserrat Esteller. Alfons Montserrat Esteller. Alfons Montserrat Esteller. I Alfons Montserrat Esteller. Aquí en blanc? Sí, este és en blanc. Ah, vale. Fes comptes del fons. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7. Ah, claro, és que... 2, 2, 2 i 1. I un de... i un de... No, però no passa. Això que te'ls ordena, així. Aquesta cosa que... Hi ha una mà. Sí. Bé, realitzat l'escrutini, el resultat és el següent. Alfons Montserrat Esteller, d'Esquerra Republicana de Catalunya, 7 vots. Iván Romeu Hierro, de Convergència i Unió, 2 vots. Albert Alarcón Fibla, del Partit dels Socialistes de Catalunya, 2 vots. Josep Beltrán Valls, del Partit Popular de Catalunya, 1 vot. Vots en blanc, 1. D'aquesta manera queda proclamat alcalde de l'Ajuntament d'Alcanar el regidor senyor Alfons Montserrat Esteller d'Esquerra Republicana de Catalunya. Accepta vostè el càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Alcanar? Sí, accepto. Bé, doncs en aquest moment li prego a la secretària que procedisca a la lectura de la fórmula de jurament o promesa d'acatament de la Constitució. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec d'alcalde de l'Ajuntament d'Alcanar amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal.
Bé, pot ocupar vostè la presidència. Sí, no. Bé, ha quedat proclamat l'alcalde, per tant, a partir d'ara dirigirà la sessió el senyor alcalde, per si es vol obrir un torn de paraules i procedir a fer el discurs d'alcaldia. Pues, si us sembla bé, obrirem el torn obert de paraules. Hi ha paraules demanades? Val, de tots els porteus? Bé, pues, de totes maneres, si em permeteu, abans de passar el torn obert, el que sí que voldria dir en nom del nostre grup d'Esquerra, fer una declaració de principis en el sentit de que va l'Associació de Municipis per la Independència i per tant en nom dels companys de Mari Carmen Navarro, Joan Roig, Jordi Bord, Ivet, Jordi Morfort i Mercè Fischer i jo mateix, que tal com diu l'associació, manifestem que per expressió democràtica de la voluntat ciutadana anunciem que restem a disposició del nou Parlament, del president i del govern de la Generalitat de Catalunya que sorgisquen de les eleccions del 27 de setembre d'aquest 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Volia fer... Dit això, passaríem ja al torn obert de paraules. Per tant, passaríem la paraula al senyor Josep... Perdó, és veritat, sí, és veritat, el senyor Xavier Alqueral de la CUP. Primer que res, des de la CUP Alcanar volem agrair als 460 veïns d'Alcanar, Les Cases i Alcanar Platja que han confiat en el nostre projecte i ens han permès poder treballar per fer un poble millor des d'esta institució. Personalment, vull felicitar públicament els 12 regidors que han aconseguit estar avui aquí, en especial els que, com jo, són gent jove i és la primera vegada que participen en la política local. Per mi això ja és un canvi important per al nostre poble. La CUP, com sabeu, som un partit assembleari, per tant, jo, tot i ser l'únic regidor, no em sentiré que estic tot sol en aquesta sala de plens, perquè seré la veu de tots els membres de l'Assemblea Local d'Alcanar. La CUP treballarem per poder tirar endavant els eixos principals del nostre programa, que eren participació ciutadana, municipalització dels serveis públics i patrimoni. Volem obrir l'Ajuntament a la ciutadania perquè entre tots tenim que fer un poble millor. Gràcies. Ara passarem la paraula, ara sí, al senyor Josep Beltrán, del Partit Popular. Bé, jo voldria començar el meu Parlament felicitant a l'alcalde, el senyor Alfons Montserrat, i al grup d'Esquerra Republicana per els excel·lents resultats que han obtingut. Després també donar les gràcies als 467 canareus, canareves, casens, casenques, ciutadans del Canà Platja, que han donat la confiança a la nostra candidatura, a la candidatura del Partit Popular. També donar la benvinguda a tots els nous regidors i un record als regidors que ens han deixat perquè ha acabat la seva legislatura i ara en comença una altra. I este record molt especialment als meus companys, a la Maria José i a Esteban, que han estat uns grans companys de viatge. També des d'aquí un reconeixement a Som Alcanar, que ha participat en aquestes eleccions i que no ha obtingut
cap regidor. També un record per a ells. El poble d'Alcanar el dia 24 es va expressar i es va expressar en claritat. Va coincidir una majoria absoluta Esquerra Republicana, una majoria absoluta que nosaltres el que sí que li demanem a l'alcalde i al grup d'Esquerra Republicana que l'administren en generositat i en altura de mires. Alcanar té reptes complicats en aquesta nova legislatura. Hi ha problemes greus que s'han de resoldre i hi ha solucions que s'han de donar a la ciutadania perquè la situació és complicada. Nosaltres demanem que aquesta majoria absoluta sigui una majoria de mà estesa a tots els grups que formen aquest ajuntament. Penso que els reptes que tenim s'han d'aconseguir en el màxim de consens possible. Són reptes, he dit abans, complicats i farà falta l'ajuda de tots. I farà falta també un acord perquè aquests reptes, que segurament són reptes que no s'acaben en 4 anys, que no s'acaben en una legislatura, hi hagi consens perquè els futurs governs els puguin continuar i que no tornem a caure en el que a vegades s'ha caigut, he de dir que el que ha fet un, els nous no ens serveixen. Si es fa això, no avançarem. Per tant, és bo aquest consens per arribar a aquests acords de continuïtat en aquests grans projectes que necessitem. Demanem que s'actua en transparència. En transparència en els ciutadans, però també en transparència a la posició. Li he comunicat al senyor Alfons Montserrat i li torno a dir ara que penso que hi ha temes que no es poden utilitzar per a fer política. Hi ha temes que el que hem de fer és resoldre'ls i solventar-los de la millor forma possible i de la forma millor per a aquest ajuntament, que per tant també serà de la millor forma que per a tot el poble, per a tots els ciutadans. Vostès saben que el Partit Popular sempre hem posat els interessos d'aquest municipi per davant dels interessos personals o dels interessos de partit. També saben vostès quins són els nostres projectes prioritaris, ho saben perquè fa molt de temps que els estem expressant. Doncs bé, si vostès volen tirar endavant aquests projectes, tindran la nostra col·laboració i l'han tindrat com l'han tingut en aquesta última legislatura, sense demanar res a canvi. I vostès saben que nosaltres, quan donem una paraula, la complim perquè així ho hem fet. Nosaltres actuarem en generositat i en lleialtat, en tot allò que sigui per tirar endavant els projectes que vagin sempre buscant l'interès comú. Evidentment, des de l'oposició, tot allò que nosaltres pensem que es desvien d'aquests objectius, nosaltres ho criticarem i ho posarem damunt de la taula. I per ja acabar, simplement, demanar-li a l'alcalde i al nou equip de govern que es pugui formar sort i encert. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Beltran. Ara passarem la paraula al portaveu del Partit dels Socialistes, el senyor Albert Alarcón. Moltes gràcies. Canareus, canareves, casencs i casenques, moltes gràcies per acompanyar-nos avui en l'inici d'una nova etapa, d'una nova legislatura. Primerament, voldria felicitar a l'alcalde electe de l'Ajuntament i del poble d'Alcanar, Alfons Montserrat, i li desitgem sincerament molta sort i molt encert en esta legislatura, tant en ell com el seu equip de govern que pugui formar. També volem agrair a les 540 persones que el passat 24 de maig van depositar la seva confiança en la candidatura que integràvem tant la regidora Aina Balcells com jo mateix. Un projecte renovat de futur, integrador, transversal, del poble per al poble. Un projecte que defensarem i treballarem per desenvolupar des de l'oposició amb treball, esforç, constància, dedicació i sobretot per a tothom, sense discriminacions, sense diferenciar colors polítics, perquè quan un és elegit regidor de l'Ajuntament d'Alcanar representa a tot el poble i no només als militants i simpatitzants del partit que representa. Alcanar necessita un canvi i és algo evident i treballarem per la consecució d'aquest canvi. Quan l'equip de govern proposa coses positives pel poble d'Alcanar, ens trobaran la mà estesa per apoyar-lo tot i que tingui majoria absoluta. Nosaltres estarem al costat de l'equip de govern perquè primer és Alcanar. No farem oposició per fer-ne, pel simple fet de portar la contrària. Quan alguna cosa estigui bé, estarem al costat de l'equip de govern. I quan nosaltres creguem documentadament que no és així, li direm el que pensem d'aquest tema, el que està malament, on s'està fallant i quina decisió no és la correcta, però sempre en propostes que puguin constituir una alternativa a la proposta que es presenta.
La institució necessita un canvi també, tornar-li el sentit institucional a la Casa de la Vila, que la transparència al consistori sigui exemplar, que l'Ajuntament sigui de tothom, que l'oposició a aquesta nova legislatura, com he tingut l'oportunitat d'expressar-li a l'alcalde, pugui disposar, segons li marca la llei, d'un despatx per poder atendre la ciutadania, perquè tots els regidors, tant govern com oposició, som institució. El Canà, les cases i el Canà Platja tenen futur, i tant en nom de la meva companya de grup Aina Balcells com en el meu mateix, lluitarem i treballarem perquè el futur sigui pròsper, socialment més equilibrat i econòmicament més estable. Prometem dedicació, esforç, serietat, rigorositat, treball, honradesa i transparència. Som polítics de vocació, sentim la política i l'estimem perquè volem el millor pel poble del Canà. Deixeu-me, abans de finalitzar la meva intervenció, tenir un especial record per als regidors i regidores sortints de la passada legislatura, tant els de la passada com els, tots els que han representat en aquest Ajuntament en aquesta època de democràcia, perquè crec que es mereixen tot el nostre anhel i tot el nostre suport, perquè han sigut gent que han donat tot per al Canà. Siguen del color que siguen, han treballat per al Canà, han lluitat per al Canà i es mereixen un record, tant els que estan en vida com els que no. Un especial record per ells. També deixeu-me tindre un especial record pels meus companys de partit, Ricard Bor, Javier Ulldemolins i Zoila Domínguez, als que vull agrair el treball, la dedicació i la vocació de servei que han tingut durant tots aquests anys al servei del partit i del poble del Canà. Gràcies, companys. Canareus, canareves, casencs i casenques, gràcies per la vostra atenció i estem a la vostra disposició. Visca el Canà! Moltes gràcies, senyor Arcón. Ara passem la paraula al portaveu de Convergència i Unió, el senyor Ivan Romeu. Gràcies, senyor alcalde. Molt bon dia a tothom. Primer de tot agrair als nostres 612 votants també, perquè també formen part del nostre municipi sense cap tipus de diferència. Felicitar l'alcalde, Font Montserrat, i al seu nou equip de govern, com també a la resta de regidors i regidores que avui prenen possessió del seu càrrec de representants del municipi a l'Ajuntament, i en especial els que ho fan per primera vegada. Podríem fer una menció especial a la CUP, ja que obté per primera vegada representació al nostre Ajuntament i és una cosa que a nosaltres ens alegra moltíssim. Com també volem tenir present el treball dels partits que no han obtingut representació a l'Ajuntament, com el cas de Som el Canà. En segon lloc, m'agradaria fer una breu menció i agrair la feina feta per tots els regidors i regidores que han estat aquests últims 4 anys i que avui ja no són aquí. Creiem molt important reconèixer a qui aporta el seu gra d'arena a l'Ajuntament per millorar el nostre municipi. Tot i no haver tingut l'oportunitat d'expressar personalment la nostra opinió i les nostres propostes a l'alcalde i a l'equip de govern, els desitgem molt d'encerts en les decisions, però també sobretot en la forma de governar. El nostre grup, en responsabilitat i des de l'oposició, seguirem estenent la mà i estarem oberts a participar en les decisions més adequades per fer avançar el nostre municipi. Com també exigirem una bona gestió pública i transparent del nostre Ajuntament. Això vol dir que treballarem per l'interès general i invertirem molt d'esforç per fer que la participació ciutadana i sobretot la transparència siguin molt presents aquesta legislatura. Volem que les portes i finestres de l'Ajuntament estiguin obertes, deixant entrar l'aire fresc i sobretot la llum. Els dos regidors de Convergència i Unió ens comprometem a treballar per aconseguir que el projecte del nostre municipi hi tingui cabuda tothom sense excepcions. Pel que fa al procés català i per expressió democràtica també de la voluntat ciutadana, anunciem que restem a disposició del nou Parlament i del president del govern de la Generalitat de Catalunya per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. I com deia Martí Pol, cap esforç cau en terra estèril, només cal temps per brotar. Visca el Canà, visca les cases, el Canà Platja i visca Catalunya. Moltes gràcies, senyor Romeu. Bé,
regidors i regidores, amics i amigues, canareus i canareves, casencs i casenques, que avui heu vingut aquí a acompanyar-nos en este acte de constitució del nou Ajuntament d'Alcanar, bon dia a tothom. Jo vull que les meues primeres paraules, ja com a alcalde recent estrenat del meu poble, siguin pels meus conciutadans i conciutadanes d'arreu del terme d'Alcanar. I vull que aquestes paraules siguin d'agraïment i també de compromís. Agraïment, primer que res, perquè vos agraeixo la vostra assistència en aquest acte de constitució de l'Ajuntament, perquè estant avui aquí demostreu el vostre interès per la vida pública del nostre municipi, i això realment és d'agrair. Vull també agrair a tots els 4.291 conciutadans i conciutadanes que este proppassat 24 de maig vau acudir a les urnes a votar per qualsevol de les opcions que es presentaven, perquè aquest exercici democràtic és el que fa possible que precisament avui estiguem aquí i fa que la nostra democràcia tingui la representativitat que té. Me sumo també als recordatoris que han fet els meus companys que m'han precedit, de recordar i agrair la tasca feta als regidors que durant aquests 4 anys hem compartit molts de moments i reunions de tot tipus i que ara ja no estan aquí, com són Ricard Bord, Javier Villamolins, la Zoila Domínguez, Toni Fibla, Terán Lange, Mari José Subirats, Esteban Fornós, Pepito Sancho, Eva Queralt, Miquel Sancho i Manuel Martí. I desitjar-los a tots ells molta sort. També aprofito per saludar els altres 12 regidors que avui esteu aquí, els veterans i els nous, els que m'heu donat suport en aquest acte d'investidura, com els que d'una manera lícita i legítima us heu plantejat com a alternativa, agrair-vos i que esteu aquí, felicitar-vos, desitjar-vos tots els encerts i sobretot vull explícitament donar la benvinguda als que avui preneu possessió per primera vegada, com són Albert Alarcón, Aina Balcells, Paco Reverter, Javier Queralt, Jordi Montfort, Ivet Fibla i Jordi Bord. Com dia, vos desitjo a tots vosaltres el millor dels encerts, la millor de les voluntats que sé que tots la teniu, perquè d'aquesta manera la bona tasca que feu tots i cada un de vosaltres segur que repercutirà en el bé comú del nostre municipi. Si us fixeu, sou 7 persones les noves, vull dir que això és una renovació important, això és una majoria, per tant, ha hagut l'Ajuntament d'Alcanar una renovació important i tant de bo això també ens porta a crear noves dinàmiques i a deixar al passat dinàmiques que més val no recordar. A partir d'ara, i això crec recordar que ho deia Albert Alarcón, ja no som únicament regidors de la nostra respectiva formació política, a partir d'ara també som regidors de l'Ajuntament d'Alcanar, som regidors del poble d'Alcanar i per tant estic segur que ens orientarà, que ens guiarà la nostra percepció, la nostra concepció del que és el bé comú, el bé general del poble. També entendreu que vulgui agrair molt especialment a les 2.117 persones que van depositar la seva confiança en el nostre projecte. En nom de tots els companys us ho agraïm de tot cor i aquesta confiança fa, vull dir-vos, que fa que ens sentim especialment responsables i que no dubteu que treballarem per estar a l'alçada d'aquesta confiança que ens heu posat i no defraudar-la. Per tant, assumim aquesta responsabilitat de l'alcaldia que el poble d'Alcanar ha estimat convenient donar-nos amb el compromís de dedicar tot el nostre esforç i tota la nostra capacitat. Josep Beltran parlava d'aquest compromís de mà estesa, de governar per a tots. Jo li agraeixo i també de passo vull agrair el to
constructiu dels portaveus que m'heu precedit, vos ho agraeixo. La nostra voluntat serà aquesta, la de governar per a tots, la de ser el govern, l'alcalde, en el meu cas, de tots i cadascun dels veïns d'Alcanar, de les cases i de la platja, d'escoltar tothom, i en aquest aspecte penso que també tenim, és bo perquè tenim també una societat civil rica i dinàmica, entitats, associacions, col·lectius que disfruten de molt bona salut. Això també permet, sense cap mena de dubte, que hi hagi una possibilitat d'una bona interlocució. I el fet que Alcanar, segons com ho mirem, pugui ser o un poble gran o una ciutat menuda, fa que també ens coneguem tots, hi hagi un contacte directe, tots sabem qui som, on vivim, i per tant, aquest contacte directe, aquesta interlocució directa, també enriqueix aquesta possibilitat de comunicació, i també el que fa és que fa més evident aquesta necessitat que els distints representants de l'Ajuntament tinguem aquest esperit, aquesta voluntat de servei públic, de voler ser servidors de lo públic. Som servidors públics, tots 13 venim a servir i no a servir-los, venim a governar i no a manar, i venim a solucionar problemes i no a crear-ne. Perquè Alcanar mos ha elegit perquè procurem solucions, i en això mos centrarem. Buscarem lo sumar i no restar, buscarem construir i no destruir, i en aquests moments és cert que tenim una majoria suficient, una majoria que mos resultarà clau per a l'estabilitat del govern, però recullo el guant de Josep Beltran, que comentava que aquesta majoria no mos limitarà ni mos impedirà d'escoltar, de valorar i de respectar totes les propostes que vinguin de l'oposició. Nosaltres tenim la nostra veritat i també ens agradarà completar en les altres veritats, vinguin d'on vinguin. I per això el nostre adversari no serà cap partit de l'oposició, sinó que el nostre veritable adversari serà la crisi, serà l'atur i seran els inevitables problemes i dificultats que ben segur ens aniran sorgint al llarg d'aquests 4 anys. I si no sorgien és que no estem a un mandat, perquè un mandat és això, els problemes, pegues i la capacitat entre tots plegats per a saber-ho solucionar. Des d'aquí jo us ofereixo diàleg i lleialtat institucional, i també demano el mateix diàleg i lleialtat que us ofereixo. I no ho demano cap a la meva figura, sinó que en tot cas ho demano cap al poble d'Alcanar. Hi ha un filòsof que es diu Hutbard, que parlava i dia més o menys alguna cosa així com, diu que hi ha una cosa que encara és més difícil de trobar que el talent, que és la capacitat per reconèixer el talent. I en aquest aspecte me sento afortunat, no em se pot negar l'habilitat que he tingut de saber-me rodejar de persones amb molt de talent. Per tant, estic des d'aquest punt de vista molt satisfet, i hem de procurar també que Alcanar sigui un municipi de talent i agafar el compromís de fer d'Alcanar una ciutat de futur, moderna, fraterna i solidària. En aquests anys Alcanar s'ha transformat, ocupa un lloc de rellevància al nostre territori, és un municipi reconegut, tenim equipaments i serveis com per exemple la Fanecada o la biblioteca, que són referents del territori i que són visitats per gent de fora del nostre poble. Per segona vegada en molt pocs anys la presidència del Consell Comarcal del Montsià recaurà en un canareu, o millor dit, com és evident, en una canareva, i això per a nosaltres és una satisfacció molt gran, que Mari Carme Navarro sigui la primera dona, com a mínim de les Terres de l'Ebre, que presidisca un Consell Comarcal. Això és un reconeixement molt gran a la seva persona, però sens dubte també és un reconeixement al poble d'Alcanar, perquè com a canareus també ens interessa i és important que allí on se prenen decisions que afecten el nostre poble hi hagi gent dels nostres. I quan dic gent dels nostres vull dir gent d'Alcanar, gent de les cases o gent d'Alcanar Platja. Jo per acabar vull dir-vos que sóc un enamorat d'Alcanar,
que estic convençut de la potència del nostre poble, per això sempre m'agrada recordar aquell article del geògraf Pau Vila, que escrivia ja en 1929, ja ha plogut, escrivia en aquell article del Canà i els Canareus, allò dels Canareus, que som capaços de fer fruitar les pedres i de fer meravelles. Per tant, parafrasejant Joan Vicenç Foix quan dia allò de m'exalta la nau i m'enamora el vell, vull dir-vos que a mi m'enamora el vell, m'enamora la nostra història, m'enamora el nostre passat del Canà i m'exalta i m'emociona les possibilitats del nostre futur. Perquè en la gent, com diu el geògraf Pau Vila, en aquesta gent capaç de fer meravelles, de fer fruitar les pedres, segur que tenim un futur brillant. Agraeixo la tasca de tots els regidors, repeteixo, agraeixo el to constructiu de tots els portaveus, agraeixo també la voluntat i complicitat dels treballadors, la comprensió que rebem també de les nostres famílies, de les 13 famílies dels que estem aquí, perquè són els que ens posen més fàcil que puguem estar aquí i puguem tindre aquest compromís i aquesta entrega al nostre poble. I finalment agraeixo molt sincerament l'oportunitat que m'hi doneu de servir al meu poble, el poble on he nascut, on he crescut, on m'he casat i on treballo, perquè és el poble que estimo i, com deia aquell poeta mallorquí, tota la meva vida se lliga a tu. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i totes i, si us sembla bé, entraríem a la sessió per acabada. Moltes gràcies. Thank you.